A veure, doncs, bon vespre, benvinguts, benvingudes. Demanem disculpes per la gent que no pot seure, però esclar, l'aforament del local no podem pas canviar. En tot cas, si hi ha gent que estigui una mica incòmoda drets aquí, sàpiguen que des de la sala del costat també hi ha uns altaveus, sembla que si estan connectats, que es pot escoltar o es pot sentir el que es diu des d'allà. Veure-ho no hi seure tampoc, Per tant, ens sap greu, però és això que mai no podem saber exactament quan gent vindrà tampoc, Bé, dit això, doncs, el Fòrum de Debats reinicia avui les activitats de la temporada 2017-2018 ja hem de saber que anem per trimestres, per tant, després de festes reiniciem les activitats avui amb els mateixos objectius que en van impulsar la seva fundació, la fundació del Fòrum, l'any 1990. Un any ja una mica llunyà, l'abril d'enguany farà ja 28 anys de la nostra existència com a entitat. És a dir, els nostres objectius, doncs, des del 90, són els mateixos, molt resumits, grosso modo, podríem dir que es tracta de facilitar que els associats i el conjunt de la societat puguin accedir al coneixement en la diversitat de matèries que el constitueixen i a partir de persones rellevants en els diferents camps del saber. I tot això des del pluralisme temàtic i ideològic, de tal manera que tinguin accés a unes informacions que els permetin esdevenir més lliures i amb més capacitat per entendre el món complex i convuls que ens ha tocat viure. Avui plantegem un tema, tothom ho sap, tothom ha vist el títol, els jueus catalans, la història que mai no t'han explicat, que creiem no prou conegut per la majoria de la gent. Jo creiem equivocadament, però vaja, si més no ha despertat força expectació, per tant és que vol dir que com a mínim la gent sí que té curiositat per saber-ne més. Creiem doncs que és un tema no prou conegut segurament per la majoria i que en canvi, doncs saber-ne coses, evidentment, ens pot ajudar a entendre millor qui som i una de les influències presents en la nostra història. És una qüestió que, a part de desconeguda, quan es tracta, aquest tema dels jueus, el judaïsme, els jueus a Catalunya o també en altres països, quan es tracta aquest tema, sovint s'enllesteix en quatre tòpics. Quatre tòpics, a vegades farcits de prejudicis, basats en uns apriorismes amb una càrrega ideològica que n'impedeix una comprensió correcta i enriquidora. Estem convençuts que no ens hem equivocat convidant avui Manel Forcano. Tenim aquí a la taula, estarem dret de la taula, perquè ens aporti dades i informació fiables i contrastades que ens permetin poder parlar sobre el tema plantejat amb més coneixement de causa. Ell és doctor en filologia semítica per la Universitat de Barcelona, d'on ha estat professor d'hebreu i arameu, traductor, assagista, col·laborador amb Jordi Savall i actualment dirigeix, des de fa un parell d'anys, l'Institut Ramon Llull. També és força conegut, només soc molt breu per les raons que ja diré, també és força conegut com a poeta, hi ha gent que potser el coneix en la seva vessant de poeta, on se l'ha situat, o se va situar ja fa uns quants anys, en l'anomenat grup dels imparables, que potser és un nom molt impactant en aquest sentit. En tots aquests àmbits ha desenvolupat una obra sòlida i ha obtingut nombrosos reconeixements nacionals i internacionals. Sens dubte, és un dels màxims especialistes en el tema que plantegem avui. I li agraeixo públicament, des d'aquí, des de la taula, com a fòrum, que hagi acceptat la nostra invitació per venir avui aquí a Vic, al Fòrum de Debats. Però, si no m'estenc més en la seva presentació, perquè tampoc no és l'aspecte central de la xerrada, és perquè també ens acompanya aquí a la taula, aquí a la meva dreta, una persona que el coneix des de fa anys, molt més que jo, per descomptat, que és la Margarida Castells. Margarida Castells, que és filla de Torelló, de la nostra comarca, la comarca d'Osona, que és doctora en filologia semítica també, ella especialitzada en àrab, és arabista,
I malgrat allò que dèiem dels prejudicis d'alguna gent i tal, doncs, amiga, malgrat sobraria, però bé, potser per alguna gent doncs, convé remarcar-ho, amiga doncs, d'en Manel, que és hebreista. Bé, ella també és traductora, segurament doncs, bastants dels aquí presents doncs, han llegit o coneixen, per exemple, la seva magnífica traducció de Les mil i una nits, i ara no es tracta d'explicar, evidentment, el seu currículum, però, per exemple, sí que vull esmentar, perquè fa el cas, que va col·laborar amb el nostre convidat en la traducció del llibre Els viatges d'Ibn Battuta, al català, de l'àrab al català, l'any 2005. Actualment també és professora de les universitats de Barcelona i de l'Autònoma de Barcelona i ha residit llargues temporades en països àrabs, especialment a Síria. També ha col·laborat, per tancar aquesta presentació, també ha col·laborat en altres ocasions amb el Fòrum de Debats, va fer una xerrada, per exemple, fa uns 6 o 7 anys. 2011. El 2011, el temps vola, que diuen, exacte. I avui tenim l'honor, doncs, que hagi acceptat també de presentar el nostre convidat, cosa que també li agraeixo i a la qual ja li cedeixo la paraula. Margarida, quan vulguis. Doncs moltes gràcies, bon vespre a tothom, gràcies al Fòrum per haver-me donat aquesta oportunitat, que em fa molta il·lusió, de poder presentar aquest gran personatge que és el doctor Manel Forcano. Gran responsabilitat també procuraré, perquè és que estem davant d'una personalitat del nostre país que té un bagatge impressionant. Malgrat la seva joventut encara. El actual director de l'Institut Ramon Llull, no sé, jo el podria definir de moltes maneres. Naturalment, és un amic, com hem dit, aquí no funciona allò de que els àrabs i els jueus estan barallats de cap manera, i ara vista tu vas escollir els hebreus, però bueno, que tenim molt bona amistat des de fa temps. I jo el definiria, sí, ell és poeta, és traductor, és hebreista, i jo el definiria sobretot com a humanista, aquell terme, allò d'home del Renaixement, que ja no es troba gaire. Manel podria ser un exemple per les seves múltiples facetes que té, i sobretot una persona d'allò que es diu il·lustrat, en el sentit de la il·lustració, del temps de la il·lustració, en el sentit de que a vegades no s'ha interpretat massa bé el que va significar la il·lustració, però sobretot de la capacitat crítica i no caure en la credulitat. Jo el que destacaria més d'ell. Bé, en Manel, com és poeta, entre altres, i molt bon poeta, com a poeta afegiria jo que bé, té diverses publicacions i ha tret premis importants. En el meu cas, jo esmentaré especialment el Premi Carles Riba, el Premi Carles Riba de poesia de gran pes, un dels més pesats, el llibre El tren de Bagdad. El tren de Bagdad és un llibre que li tinc molta estima, un llibre de poesia, perquè recordo quan ell estava immers en aquella etapa de la qual sorgiria el tren de Bagdad, i és on vam consolidar molt l'amistat amb en Manel, que va ser a Síria. Vam coincidir a Síria en un projecte europeu de feina, i Síria és aquell país que tenim en comú i que ens han destrossat, Manel, i ens, no a tu i a mi, al món, a nosaltres, ens ho han destrossat això, aquest Orient Pròxim. I és allà on vam realitzar, en una de les campanyes, vam anar 4 anys a fer diverses temporades allà de treball, classificant manuscrits àrabs, que Manel, a banda d'hebreista, també coneix l'àrab, i ha fet estudis d'àrab, manuscrits hebreus i d'altres llengües orientals. I en aquestes se'ns va acudir la idea que vam tirar endavant de traduir, perquè en Manel també és traductor, i no només d'hebreu, sinó que va col·laborar amb mi traduint de l'àrab Els viatges d'Ibn Battuta. Els viatges d'Ibn Battuta, un llibre molt adient, perquè Manel, a banda de publicacions poètiques, com a traductor, és molt polifacètic, ha traduït poesia hebrea, ha traduït també assaig, ha traduït llibres de viatges,
entre altres també recordo de l'anglès, d'altres llengües, i aquest em fa especialment il·lusió. El llibre, mireu, va ser premiat amb el Premi Serra d'Or de la crítica i és un llibre en el qual sobretot vam disfrutar molt perquè si una cosa també ha fet moltíssim en Manel per qüestions de personalitat, però de feina també és viatjar. Últimament, sent el director de l'Institut Ramon Llull, amb aquest aspecte, no? Però és un gran viatger i Manel, amb això que dic que és humanista, és que té un gran coneixement de moltes coses del món i del mateix món, de la Índia, Ceilan, Amèrica, tot arreu que ha estat en Manel. Bé, vaig passant ja a la faceta que em portarà ja a donar-li la paraula i que ja és hora de que parli en Manel, que és el tema que ens ha vingut a parlar avui aquí com a hebreista i com a especialista en els jueus catalans. A més de tenir aquests amplis coneixements, és expert en més d'una cosa, però en una d'elles molt, que és el judaïsme català. Entre altres, les darreres publicacions, els jueus catalans de l'editorial Angle, que ara sortia, mirava l'editora, que tenim el plaer de tenir aquí també entre nosaltres, l'editora de l'editorial Angle, i ara no em sortia, ves, Angle. D'això immediatament cediré la paraula a Manel, perquè jo sé que és això, costa molt de no menjar-se temps parlant d'ell, i immediatament li cedeixo parlant dels jueus. I voldria dir que a banda de l'expertesa en el tema i de tot el que ens informarà, per mi és molt important aquesta mena de... la gent que us dediqueu, que es dediquen a llegir, rellegir i reescriure la nostra història d'una altra manera és importantíssim, perquè la història, per començar, no és una... A veure, ara diré una frase. La història mai no és el que realment va passar, o el que ha passat, sinó el relat d'allò que va passar o ha passat. Ara està molt de moda la paraula, relat, com si fos una novetat, de que els periodistes l'han descobert, i això és més antic que la humanitat, que la història és el seu relat. I el nostre, si volem ser il·lustrats i crítics, el nostre relat ha d'estar contínuament en discussió. Contínuament en discussió, no hi ha una única història nostra, i la història del judaïsme crec que ens ajuda molt a veure aquest aspecte de que hi ha altres maneres de llegir la història. També és molt important, diré, una frase que està en el llibre, en aquest cas un altre llibre, que Manel és coautor d'ell amb Sílvia Planes, em penso, que és, en aquest cas no són els jueus catalans, sinó la Catalunya jueva, que hi ha una frase que diu: els jueus eren nosaltres, formen part de la nostra història i érem nosaltres. Anem en aquests altres nosaltres, que eren els jueus catalans, la seva història, i tot el que en Manel ens informarà i ens il·lustrarà d'aquest tema tan apassionant. I li cedeixo ja per fi la paraula al doctor Manel Forcano, quan vulguis, Manel. Molt bon vespre a tothom. Moltes gràcies, Margarita, per aquesta presentació. Se'm fa estrany que una molt bona amiga i una íntima amiga t'hagi de descriure com a doctor i com a personalitat, quan en el fons nosaltres som gairebé com a germans, perquè hem compartit molts anys de treball conjunt i d'amistat i de traducció i que durin i que n'hi hagin més de projectes com aquests. Per mi és un honor que em presenti una amiga, la doctora Margarida Castells, en aquest marc. Evidentment, agrair també al Fòrum de Debats que m'hagin invitat avui, aquest vespre, per parlar-vos de nou, perquè ja vaig tenir ocasió també de venir a Vic fa uns anys per parlar dels jueus catalans, però és un tema veritablement que desperta interès, que la història que no se'ns ha explicat mai d'aquest tema costa encara de fer arribar i, per tant, és una oportunitat fantàstica estar en aquest marc davant de tots vostès avui. I ens acompanya també l'editora Rosa Rey, que va tenir la idea de demanar-me, de fer-me aquest encàrrec, que en un principi sempre explico que quan ella em va venir a buscar per escriure un llibre sobre fets i sobre anècdotes de la història dels jueus a Catalunya, vaig pensar, això és impossible, perquè la història dels jueus a Catalunya és una història negra, és una història difícil, és una història que quan l'explico se m'omple la boca de sang, és una història tràgica i no fa gràcia. Per què? Doncs perquè eren una minoria que en un temps on les minories no estaven ben acceptades van patir el que no està escrit.
o sí que està escrit, i per això ho podem explicar. Per tant, la Rosa, quan em va demanar aquest llibre, vaig pensar, però què explicarem? Només explicarem atrocitats? I vaig començar a mirar de quina manera es podien explicar aquestes atrocitats que no us semblessin tant o que ens poguessin fer pensar de que aquestes atrocitats no es poden tornar a repetir. I de mica en mica el llibre va anar prenent la forma, al final doncs, va agafar fins i tot format cronològic, de no, és que podem començar des del principi, des de quan arriben, des de quan són aquí, des de quan comencen a patir, quan se'ls acaba aquest patiment, si és que va parar o van tenir la sort de deixar de patir, i quan han tornat, perquè en tornem a tenir de jueus a Catalunya. I al final doncs, va quedar aquest llibre, i la Rosa, l'editora, doncs, amb molt encert va dir que aquesta història no s'ha explicat mai, i per això el llibre porta també aquest subtítol de la història que mai no t'han explicat, perquè veritablement no se'ns han explicat bé les històries de les minories que han viscut a casa nostra i que, com recordava la Margarida molt bé, aquestes minories eren nosaltres, aquesta gent vivien aquí com nosaltres, parlaven com nosaltres, eren nosaltres. I nosaltres, de fet, i en parlarem ara quan desenvolupi el tema, som els descendents de tota aquesta gent que la majoria d'ells no se'n van anar. No se'n van anar. Però bé, entrem en matèria. La història dels jueus a Catalunya és una porta que ha estat tancada molts anys. Per què? Doncs perquè parlar d'una minoria que el discurs ideològic de l'Església sempre havia raconat costava. Per tant, calia obrir aquesta porta. La història dels jueus a Catalunya era una porta que s'havia d'obrir, s'havia de ventilar, s'havia de dir, escolta, aquesta gent van formar part de l'entramat social del nostre país. Eren nosaltres, com acabem de dir, i calia explicar com i des de quan. Per tant, començarem, com es diu, des dels romans. Des de quan els tenim aquí? No ho sabem, no tenim una data clara. No tenim un document que digui, doncs van arribar el 13 de juliol. No ho sabem. El que sí tenim són notícies indirectes, esments, que ens fan entendre que els jueus podien ja ser a casa nostra, a les ciutats de les nostres costes d'Hispània, d'època romana. Per què? Doncs perquè els romans són els responsables d'estendre el poble jueu per la Mediterrània a fi i efecte de demanar o de cercar la seva dissolució, la seva assimilació. El que passa que els jueus es van protegir, es van ajudar entre ells i no es van assimilar. Van mantenir les seves senyes d'identitat, la seva religió, els seus costums, les seves tradicions, i han anat passant els segles doncs, mantenint fèrriament, amb tossuderia, els seus signes d'identitat. Quan nosaltres pensem que al segle I ja els tenim a Itàlia, ja els tenim al sud de França, ja els tenim al nord d'Àfrica, doncs és natural pensar que els tinguéssim a casa nostra. Per què? Doncs perquè els nostres ports d'època romana comercien amb Alexandria, comercien amb les ciutats gregues on hi ha comunitats jueves. Per tant, és natural pensar que ja d'època romana alguns comerciants jueus s'haguessin instal·lats a les nostres ciutats, Tàrraco, Empúries, Barquino fins i tot, Tortosa, i des d'allà comerciessin amb el Pròxim Orient i, per tant, amb reagrupació familiar o per l'arribada d'altres comerciants comencessin a crear unes primeríssimes comunitats de les quals no en tenim notícia, però es fa fàcil pensar que podien ja haver existit. Pau, l'apòstol Pau, diu en una de les seves cartes que té ganes de venir a Hispània a evangelitzar, a portar el cristianisme. Això què vol dir? Vol dir que ja hi havia comunitats jueves aquí, perquè els cristians estenen el missatge de la nova religió només a partir d'allà on hi ha jueus, perquè eren els que podien entendre tota una teologia basada en el messianisme, l'Antic Testament, etc. Això els pagans en un principi no ho entenien, ho entenien els jueus. Per tant, si Pau diu en una de les cartes que té desig de venir a Hispània a evangelitzar, vol dir que ja existien aquí comunitats o notícia de comunitats. Però nosaltres no tenim les dades, no tenim cap document que això ens ho asseguri, el que passa que és evident i natural pensar que el més probable és que això fos així. Quan cau l'imperi romà, els bàrbars venen, desfan tot, la gent fuig de les ciutats, possiblement aquestes primeres comunitats de les quals no tenim notícia potser també abandonaren les ciutats per amagar-se a l'interior del país, que és el que feia tothom, allunyar-se de les vies de comunicació per on entraven les hordes dels bàrbars que destruïen i saquejaven les ciutats. És aquí on alguns historiadors apunten al fet de que potser aquestes comunitats que vivien a Tortosa, a Empúries, a Barcelona o a Tarragona fugissin cap a l'interior i s'instal·lessin a l'interior i fos el germen de les futures comunitats jueves que apareixeran en època medieval a l'interior del país, és una teoria, és una de les opcions. Però
els bàrbars arriben, s'estableixen aquestes noves estructures polítiques que a casa nostra desemboquen en la cristal·lització del realme dels visigots. Molts de vostès, per l'edat que poden haver tingut, hauran tingut l'avinentesa d'haver estudiat la llista dels reis visigots. La llista dels reis visigots, que s'estudiava abans a les escoles, es divideix clarament en dues parts. Uns són arians, és a dir, no eren catòlics, eren una facció, una secció teològica diferent que després va ser declarada per l'Església Catòlica una heretgia, però era una tendència del cristianisme del moment i eren arians. Els reis visigots arians no es van fixar gaire amb els jueus i és en aquesta època nosaltres tenim també notícia indirecta de la presència de jueus a la península Ibèrica de forma contundent. Per què? Perquè els concilis eclesiàstics de l'època prohibeixen o intenten que els jueus no tinguin comunicació amb els cristians, que no dinin junts, que no treballin junts, perquè hi havia una gran atracció pel judaïsme. L'època visigòtica és un moment on molta població hispano-romano-visigòtica té tentacions de convertir-se al judaïsme. Per què? Perquè el cristianisme encara és una religió relativament jove, és una religió on els reis, per exemple, són arians mentre que el poble baix és catòlic, hi ha cismes, hi ha separacions teològiques i molta gent diu, en canvi els jueus, escolta, tenen les seves tradicions, les seves festes. I la gent tenia, és una religió antiga, és una religió amb un llibre sagrat. Tot això donava solera al judaïsme i tenim notificació, i està documentat, de moltíssimes conversions al judaïsme. I penseu una cosa, les conversions al judaïsme en aquesta època implicaven que tota persona que deixa de ser cristiana i passa a ser jueva deixa de pagar un delma, és a dir, un 10% dels beneficis de la seva feina a l'Església. Per tant, les conversions que passen al judaïsme picaven la butxaca de l'Església. I l'Església posa el crit al cel, perquè no se li man només els fidels, sinó també els contribuents. Per tant, l'Església, en els concilis eclesiàstics, avisa i demana que no hi hagi contacte amb els jueus, perquè el contacte moltes vegades implicava coneixença i conversió cap al judaïsme. L'Església fa concilis i dicta cànons en contra de la comunicació i del contacte amb els jueus, però la gent tira endavant. I els reis arians, els reis visigòtics que són arians, no fan cas dels concilis eclesiàstics catòlics i deixen fer. Fins que l'any 589 Recaret es converteix al catolicisme i a partir d'aquest moment la llista de reis visigots passen a ser tots absolutament catòlics. A partir de la conversió de Recaret al catolicisme s'inicia una època negra pel judaïsme a la península Ibèrica. Per primera vegada s'inaugura a la península Ibèrica una cosa que es posarà de moda durant molts segles, que és cremar jueus. S'inicia ara, a partir del finals del segle VI a la península Ibèrica. Recaret i els reis visigots catòlics perseguiran el judaïsme fins a proscriure'l completament. Estarà prohibit ser jueu, estarà prohibit resar la Torà, estarà prohibit aprendre judaïsme, estarà prohibit circumcidar els infants, estarà prohibit tot. I els jueus fugen de nou, s'amaguen a les muntanyes, als boscos, a sota de les pedres, esperant temps millors. I aquests temps millors, de sobte, arribaran quan, al 711, els musulmans des del nord d'Àfrica, truquin a la porta. Què passa? Doncs que entra uns nous senyors, uns nous amos, uns invasors, i els jueus sortiran de sota de les pedres i ajudaran els nous invasors. Se la van jugar? I tant, perquè no sabien, aquesta gent nova que entren a la península, no sabien quin tracte els hi donarien, però els enemics dels teus enemics són els teus amics. I els jueus van decidir i van apostar per sortir de sota de les pedres, sortir de la clandestinitat del segle VII i ajudar els musulmans. I com van ajudar els musulmans? Doncs mireu, la invasió dels musulmans a la península Ibèrica va ser feta amb molts pocs efectius, amb molt poquets. Eren tribus berebers, algunes famílies àrabs, evidentment, generals àrabs, però amb soldats vinguts del nord d'Àfrica, berebers, alguns d'ells judaïtzants, i d'aquí va haver-hi també la connexió. I els musulmans el que van fer, a mesura que anaven conquerint places, és deixar el càrrec d'aquestes places en mans dels jueus. Sense la col·laboració activa dels jueus que surten de la clandestinitat durant la invasió, la conquesta musulmana de la península Ibèrica no hagués estat possible, ni tan ràpidament ni tan eficaçment.
Sabem que en pocs anys, en 14 anys, arriben a Catalunya i passen la frontera, entren al reialme dels francs, serà allà a Poitiers, on els carolingis frenaran, la dinastia Capeta frenarà l'avanç dels musulmans. Amb els musulmans, a la península Ibèrica s'estableix el que nosaltres coneixem com l'Àndalus, la que s'ha anomenat la península Ibèrica sota el temps dels musulmans. Com que els jueus han ajudat els musulmans a conquerir la península i establir el seu domini sobre aquest territori, s'inicia una lluna de mel entre musulmans i jueus a la península Ibèrica. És aquí on neix el famós mite de Sefarat. La paraula Sefarat, que és el nom de la península Ibèrica donada als jueus, és el que correspon a l'Àndalus. És a dir, Sefarat, si es tradueix a l'àrab, es diu l'Àndalus. Els jueus mitifiquen Sefarat perquè Sefarat és el país, és la península Ibèrica sota el domini musulmà, on ells van ser acceptats, tolerats, perquè també pagaven un impost, per no convertir-se a l'islam, però pagaven un impost, però van formar part de l'entramat social de l'Àndalus musulmà. Per primera vegada els jueus a la península Ibèrica, per primera i última, faran la mili. Per tant, vol dir que seran acceptats com població normal i natural. Estaran als exèrcits musulmans, estaran a dintre de les corts musulmanes de la península Ibèrica, seran ministres, seran comptables, seran financers, seran diplomàtics. Per tant, participaran completament. I és en aquesta època on surten les grans llumaneres de la història del judaïsme medieval de la península Ibèrica. Maimònides, el gran filòsof, Ibn Gabirol, el gran poeta, Judà al-Harizí, l'altre gran poeta. És a dir, tots aquests grandíssims noms que apareixen a la península Ibèrica durant el domini musulmà és perquè els musulmans els van deixar viure tranquils. Els van acceptar en la seva societat. I apareixen els grans noms. Tu quan vius tranquils tens temps de pensar, tens temps d'escriure, tens temps de ser millor i tens temps de traspassar i transmetre això que tu tens de millor als altres. I surten els grans noms. I això és evident que va ser així. Quan els jueus ploren i recorden Sefarat, no estan pensant en Espanya, estan pensant en l'Àndalus, quan Espanya era governada pels musulmans, no pels cristians, perquè ho veurem després. Els cristians desfan aquesta convivència. D'aquesta època, i per parlar, si ens concentrem a Catalunya, hem de parlar d'un nom molt important, que és Menahem ben Saruc de Tortosa, un senyor, un poeta, un gramàtic, un secretari que va treballar pel califa a Còrdova al segle X. Nosaltres diem, és un jueu català. Doncs al segle X Tortosa no és catalana encara. La conquesta de Tortosa no serà fins al segle XII. Per tant, nosaltres ara presumim que és un jueu català, però encara no ho era català. Aquest senyor va treballar a Còrdova a les ordres del califa i és molt famós i molt conegut internacionalment en àmbits jueus, evidentment, perquè és el primer codificador del sistema verbal de la llengua hebrea. Aquest senyor és un gramàtic, va fer una recopilació de les arrels verbals que apareixen a la Bíblia i va sistematitzar les arrels verbals que apareixen en el text bíblic per fent això, fent la seva gramàtica, el seu Mahberet, que es diu en hebreu, la seva obra anomenada Mahberet, aquesta classificació dels verbs hebreus. Mireu, nosaltres tenim 3 conjugacions en català de verbs, en hebreu n'hi ha 7, és una mica més complicat. Aquesta codificació de 7 conjugacions és gràcies a la gramàtica de Menahem ben Saruc al segle X. Tots els nens d'Israel que aprenen els verbs odien Menahem ben Saruc. És un jueu, per tant, conegut a tot el món, a tots els nens i tots els jueus que aprenen hebreu, coneixen aquest sistema verbal i saben que aquest sistema verbal deriva de la gramàtica de Menahem ben Saruc de Tortosa al segle X. Per tant, tenim un jueu català, entre cometes, perquè no és català encara Tortosa al segle X, però que nosaltres ara ens enorgullim de dir doncs, és un tortosí del segle X que ha donat a la llengua hebrea una codificació molt clara del sistema verbal i que aquesta codificació continua viva i tots els hebreistes i tots els semitistes que hem estudiat hebreu hem passat per aquest sistema verbal i ens en recordem molt de Menahem ben Saruc. A Tortosa, que el coneixen perquè el reivindiquen com a seu, li han dedicat una plaça i una placa, però fora d'això nosaltres com a catalans no coneixem, no sabem que tenim un gramàtic il·lustre universal
de la llengua hebrea i és un tortosí del segle X. Passem la frontera, perquè tots sabem que l'Àndalus va anar reculant. Per què? Doncs perquè els realmes del nord, i aquí ja entrem ara amb els catalans, amb els aragonesos, amb els navarresos, amb els lleonesos, amb els castellans, doncs van prement la frontera cap al sud i van conquerint els territoris de l'Àndalus. Nosaltres ara passem, per tant, dels territoris andalusins i passem la frontera i ens fiquem a la Catalunya vella, és a dir, ja a casa nostra. I és, ara sí, en aquesta època, en aquest inici, segle X, de fet segle IX, segle X, segle XI, on tenim, ara sí, per primera vegada, els grans documents que certifiquen ja l'existència d'unes comunitats jueves molt ben afincades, molt ben estructurades i que per primera vegada doncs, podem parlar de ja grups jueus completament arrelats a casa nostra i que evidentment tenen les seves arrels anteriors, en èpoques anteriors, però dels quals ens falten en aquestes èpoques anteriors documents més fefaents. A partir d'ara sí, segle X, segle XI, tenim noms importantíssims també de la història del judaïsme a casa nostra i especialment es parla sempre del segle XI de la gran comunitat jueva de Barcelona. De fet, al segle X, la primera que tenim documentada d'una forma molt clara és la de Girona, és la primera que, en certa manera, ens presenta la seva carta de fundació molt clara, amb el comte d'Ela, que treu uns jueus de Vilademuls i se'ls emporta a Girona, els posa en unes cases i desallotja els canonges de la catedral per posar els jueus a Girona, i allà neix doncs, el call jueu de Girona i la comunitat jueva de Girona. Això és a finals del segle X, també la de Barcelona en aquesta època ja està documentada, però al segle XI dona tres fruits meravellosos a Barcelona, que són tres noms. Nosaltres els anomenem, els historiadors de judaïsme, parlem dels tres tenors. I els tres tenors del segle XI a Barcelona són tres bestsellers. Un és un poeta, Isaac ben Rubén el Bargelloní, que porta aquest nom, que és un senyor que va escriure unes poesies, unes quartetes, ara les mirem i són avorrides, és poesia litúrgica, però que aquesta poesia litúrgica va agradar molt en el seu moment i es va convertir en un bestseller poètic. Aquest senyor va triomfar amb aquestes poesies, són 175 estrofes, que algunes de les quals eren tan boniques que van arribar a formar part, diríem, del Sidur, és a dir, del missal, entre cometes, és a dir, del llibre de pregàries que fan servir els jueus a la sinagoga. Les quartetes d'Isaac ben Rubén el Bargelloní van estar en vigor religiosament parlant en el Sidur dels jueus al nord d'Àfrica fins al segle XX. Fins al segle XX es cantaven a la vigília d'Any Nou les quartetes d'Isaac ben Rubén el Bargelloní del segle XI de Barcelona. El següent bestseller és un jurista, Jafudà ben Barzilai de Barcelona. És un advocat que redacta documents legals i arriba a un punt que se n'adona que hi ha molts tipus de documents legals diferents i decideix compilar els diferents formularis dels documents legals en un llibre, que és el llibre dels documents, ho diu així, Sefer Shtarim, diu el llibre dels documents, i compila tota una sèrie de models, un model de fusió d'empresa, un model d'hipoteca, un model d'obrir un compte bancari, un model tot de diferents formularis legals, i nosaltres ens adonem que tots els documents legals dels jueus, no només catalans i dels realmes cristians de la península ibèrica, sinó europeus del segle XI, del segle XII i bona part del segle XIII, segueixen el formulari de Jafudà ben Barzilai de Barcelona. Per tant, tots els documents legals que tenen els jueus a Europa del segle XI, XII i pràcticament de tot el XIII segueix la pauta d'aquest jurista jueu de Barcelona del segle XI. I per últim, el gran tenor, seria el Pavarotti dels tres, és un senyor que es diu, és barceloní, però de nom és Abraham Berheia el Bargelloní. I em direu, no sona molt català. Doncs no, perquè segurament aquest senyor venia d'alguna taifa, d'algun territori musulmà de l'Àndalus, Balaguer, Lleida, Saragossa, no ho sabem. Però s'instal·la a Barcelona i signa tots els seus documents que conservem, els signa com a barceloní. Ell es reivindica barceloní. I va viure a Barcelona molts anys i aquest senyor és un introductor dels sabers antics, científics, aritmètics, poètics, filosòfics, que tradueix de l'àrab a l'hebreu i al llatí. És a dir, és un personatge, és un intermediari, és un gran traductor, és un científic, ell també escriu obres de la seva autoria pròpia sobre la forma de la Terra, té un tractat sobre la forma de la Terra, imagineu ja, al segle XI,
té un tractat sobre la llum, té un tractat sobre òptica, té una enciclopèdia voluminosa de 14 volums on parla de tots els sabers de l'època, un home del Renaixement, podríem dir, però estem al segle XI, encara no ha arribat al Renaixement. Però hi ha savis jueus d'aquesta època que ja són homes del Renaixement. I Abraham Barjilla, per exemple, és un personatge responsable d'una cosa que tots nosaltres hem fet a l'escola i que ja m'he oblidat, que és, ell és l'introductor de l'equació de segon grau a Europa. Tots hem fet equacions de segon grau quan fèiem matemàtiques. Ara ja no ens en recordem i no ens ha servit de res. Però l'introductor d'aquesta equació és aquest senyor. Aquest senyor és un savi importantíssim i està considerat el científic més important d'Europa del segle XI. De fet, és el cavall ja segle XI, segle XII. Científic més important del moment. I és un bargeloní. Almenys ell signa com a bargeloní. Si tirem endavant, entrem al segle XIII. I el segle XIII és el segle de Jaume I. I Jaume I és el rei anomenat l'amic dels jueus. I amb això està tot dit. Està tot dit que el segle XIII és el gran segle dels jueus catalans. Per què? Doncs perquè la monarquia els protegeix i perquè la monarquia atorga privilegis, però anem en compte. No pensem que tenen més privilegis que la gent normal del carrer. No. Sempre en tenen menys, perquè és una minoria discriminada i sovint humiliada, evidentment, tant per les autoritats civils com per les autoritats religioses, és a dir, la jerarquia eclesiàstica. Però per viure i per actuar, doncs els jueus es veuen en la necessitat sovint de comprar els privilegis de què gaudien. Per poder viure segons les seves lleis, segons les seves tradicions, poder-se casar, poder-se celebrar bar mitzvah, poder celebrar les seves festes. Tot això eren permisos que es demanaven a la corona, que era la garant de la seguretat. A canvi de què? A canvi d'altíssims impostos que els jueus paguen només a la corona. I amb això hem de tenir clara una cosa. Els jueus són una cosa, són una propietat de la monarquia. Per tant, no paguen impostos ni a la ciutat on viuen, ni al delme de l'Església, ni a ningú. Només paguen a la corona. I paguen moltíssim. Perquè no paguen només els impostos ja regulars de la taxa anual que els monarques imposen als jueus. Cada any ens heu de pagar 30.000 sous. S'han de recollir els 30.000 sous de totes les comunitats jueves que hi ha al país. Sinó que quan hi ha capricis, o hi ha campanyes militars, o hi ha bodes reials, els reis fan mà dels diners dels seus jueus. I els diners dels seus jueus són, amb subsidis extraordinaris, s'han d'aportar diners a sobre de la taxa anual que ja pagaven. I a sobre també, si el rei es mou pel país, que de fet la cort sempre és itinerant, els jueus pagaven els impostos dels sopars. Això què vol dir? Que per allà on passava el rei, amb el seu seguici, si hi havia comunitat jueva, la comunitat jueva està obligada a parar taula, a posar els plats, a posar els gots, a posar els coberts, a posar la vianda, a posar la verdura, el postre, el vi, l'aigua, i donar llit al rei, la reina, als infants, als generals, als ministres, als soldats. És un abús brutal, perquè els jueus ven obligats a pagar-ho tot quan passava el rei. El rei ve a Igualada, els jueus d'Igualada s'estiraven els cabells, perquè clar, si el rei venia a Igualada els hi tocava a ells apatxugar les despeses de l'estada del seguici real. Els jueus arriben a un punt que no poden suportar tota aquesta pressió fiscal i demanen en privilegis que es paguen reduir el nombre de persones beneficiades en aquests sopars. Es fixen números i es diu als soldats no, tants cavalls sí, perquè el farratge dels cavalls també l'han de posar els jueus, etc. És a dir, s'intenten reduir l'impacte econòmic que representava l'arribada del seguici reial amb una població amb presència jueva. Al rei li interessa que els jueus siguin rics, tinguin diners. Per què? Perquè ell necessita els diners dels jueus per pagar la boda de la seva filla o per pagar els viatges. Si el Jaume I, per exemple, fa un viatge a Lió i demana als jueus que li paguin totes les despeses del viatge i els jueus no poden dir no. Vull fer una croada a Terra Santa, diu Jaume I, i li han de pagar els jueus, muntar les galeres, total, els vaixells van enfonsar davant de la costa catalana, però ho van haver de pagar els jueus, una bona part. Per tant, els capricis reials es paguen amb diners jueus. Per tant, els jueus han de tenir diners. Com tenen els diners els jueus? Doncs també amb un privilegi, que és fer
d'usurers, prestar diners. A l'edat mitjana, l'Església prohibeix que els cristians facin de banquers o que prestin diners amb interès. Per què? Perquè hi ha un verset de Lluc, de l'Evangeli de Lluc, que diu dona sense interès. Ara no recordo exactament el verset com ho diu, però és un verset que apel·la a ser generós amb el pròxim sense esperar res a canvi. I això es va interpretar en què si tu deixes diners a algú no pots deixar-lo en interès perquè te'n torni més dels que tu has deixat. Això prohibia als cristians fer de banquers, fer de prestadors, i s'obligava als jueus, per tant, a fer-ho. Clar, jo ara us faig una pregunta. Qui de vostès estima el seu banc? Ningú, o molt poca gent, perquè no ens donen res als bancs, i a sobre són els que ens donen els crèdits quan els demanem i els hem de tornar amb interessos, tornem més diners dels que ens deixen, d'acord? Imagineu si a sobre és un jueu que cada diumenge a l'església, des de la trona, el mossèn diu aquesta gent són nefastos, aquesta gent han matat Jesucrist, aquesta gent... I a sobre són els que t'han deixat dels diners. Els jueus tenen permís, gràcies a Jaume I, a demanar un interès fins a un 20% de la xifra prestada, que és molt, és molt. I així és com s'ofegava el deutor. El deutor deu molts diners al jueu, que el jueu li deixa, i quan no pots tornar els diners, què fas? Doncs muntes un avalot i ataques el call. Entres a les cases dels jueus i cremes els documents dels jueus. No perquè són els assassins de Crist, sinó perquè cremant aquests documents quedes net de deutes. Tornem a la qüestió econòmica. L'atac, l'odi contra els jueus té evidentment una base religiosa, perquè des de les instàncies eclesiàstiques s'empeny cap aquí, però al mateix temps té un costat pràctic, que és que la gent deu diners als jueus, perquè els jueus els presten amb un 20% d'interès, que Jaume I vol que sigui aquest interès. Per què? Perquè a Jaume I li interessa que els jueus tinguin molts diners i rebin molts diners, perquè ell necessita els diners dels jueus per fer les seves campanyes, els seus sopars, la seva vida de monarca. Per tant, la història tràgica que viuen els jueus a Catalunya i a la resta de països cristians a Europa va molt lligada a aquest fet del que els jueus ens han vist obligats a fer de prestadors a contracor. No és que als jueus els agradi el diner i aquest tòpic estúpid i vell d'antisemita, que diem, de que al jueu li agrada el diner i està tot el dia remenant el diner. No, és que el jueu es va veure obligat a fer això, perquè al jueu se li va prohibir fer moltes altres feines, per discriminar-lo, per humiliar-lo, i se'l redueix a fer de banquer, que ara sembla una feina respectable, però a l'edat mitjana no ho era pas. De totes maneres, al segle XIII, gràcies a que alguns d'aquests jueus sí que es van fer molt rics, penseu que en 4 o 5 anys, depèn de quins deutes o quins diners es prestaven, es feien grans fortunes, i tenim documentades famílies jueves molt poderoses que s'havien enriquit gràcies al préstec. Aquests jueus tan poderosos, tan rics, acaben a la cort, treballant per Jaume I. Són els seus avaladors, són els seus prestadors personals, són els seus ministres de finances, són els seus diplomàtics, són els seus secretaris. Penseu una cosa, el judaïsme obliga els jueus a saber llegir i escriure de petits. No hi ha pràcticament analfabetisme en el judaïsme, perquè és prescripció religiosa aprendre a llegir i escriure, perquè els jueus de petits han de saber llegir la Torà, han de llegir les pregàries, per tant han de saber llegir hebreu i escriure'l, i posats a aprendre, doncs aprenen també el llatí, i el català el parlaven com nosaltres perquè era la llengua del carrer. Per tant, quan hi havia oposicions a l'Ajuntament, qui guanyava les oposicions? Qui estava més ben preparat per entrar a la cort a treballar com a secretari, com a traductor? Qui sabia àrab? Perquè els jueus tenien contacte permanent amb les comunitats jueves de l'altra banda de la frontera amb l'Àndalus. Qui sabia àrab? Els jueus. Qui guanyava les oposicions? Els jueus. Qui tenia, per tant, els millors sous a la cort? Els jueus. Qui es queixa de que d'aquests grans sous de la cort no vagi el 10% al delme? L'Església. I de nou l'Església diu, ostres, els grans càrrecs de l'administració estan en mans dels jueus. Són els grans sous del país i el 10% d'aquests sous no va a les arques de l'Església, perquè no paguen delme aquesta gent. Per tant, l'Església pressionarà Jaume I perquè els jueus no accedeixin als càrrecs de la cort. Jaume I, ara sí, ara no, ara el Jaume I necessita els jueus a la seva cort. I no serà
sinó per la pressió directa del papa de Roma, que es veu obligat l'any 41 a fer un ban, una ordre, un decret reial, prohibint als jueus accedir a la cort. Però no es va complir. No es va complir perquè el veritable decret que prohibeix l'entrada dels jueus a l'administració vindrà després de la mort de Jaume I, l'any 1283. A partir d'aquí sí que es va prohibir que els jueus tinguessin grans sous a la cort. S'ha de dir, però, que hi van continuar havent-hi jueus a la cort, tot i aquests decrets reials, el que passa que d'una forma més velada. Amb Jaume I tenim jueus molt a dalt, molt poderosos, i és d'aquesta època que nosaltres veiem una estesa general de comunitats jueves pel país. Jaume I, amb la conquesta de Mallorca, amb la conquesta de València, incentiva un repoblament jueu també d'aquests territoris, i molts comencen a sorgir noves comunitats jueves a les Illes Balears, al País Valencià, i algunes també pròpiament als territoris de la Catalunya Nova. És, per tant, el gran segle de l'expansió. Penseu que de resultes d'aquest segle, del segle XIII, tenim a Catalunya documentats avui 150 indrets. Heu vist que hi ha un llibre a l'entrada que diu 50 indrets de la Catalunya jueva, em falta el volum 2 i el volum 3, perquè tenim 150 indrets a Catalunya amb presència i història de jueus. És moltíssim, és moltíssim. Pocs països a Europa tenen tanta documentació sobre jueus com el nostre país. I això és un tresor que no sabem com s'ha preservat, perquè aquí cada Sant Joan es cremen les coses velles. I aquest país nostre ja ho sabem també que s'han cremat moltes coses, moltes guerres i molta brutalitat. Doncs ens han quedat molts documents. I això és una sort pels historiadors i pels que ens dediquem a furgar i a ficar el nas en tots aquests assumptes. De la documentació que ens ha quedat es desprenen un aire estrany. Per què? Perquè ens ha quedat sobretot informació econòmica, perquè el diner sempre deixa rastre i el diner sempre vol deixar per escrit el seu camí, què fa de la mà d'aquí a la mà de qui va, sempre es deixa per escrit. Per tant, el diner vol sempre un paper darrere que deixi per escrit on va. Per això els bancs també, fas qualsevol moviment i et treuen un paper que has de signar. Tot ha de quedar... El diner vol paper. El diner vol paper escrit a darrere que digui per on es mou. I per això també s'ha parlat tant del tòpic del jueu amb el diner, perquè ens han quedat molts documents sobre el moviment dels diners, i si el moviment dels diners està en mans dels jueus, doncs és evident que ens quedi molta notícia de jueus de caire econòmic. I l'altre gruix de documentació que ens ha quedat sobre els jueus és la documentació del problema, del conflicte, del crim. Per què? Doncs perquè el jueu que després de treballar va a casa seva i es pren una cervesa amb el seu veí o amb el seu cosí, amb la seva família o la seva dona, això no deixa documents. Això a ningú li interessa deixar-ho per escrit. Però el jueu que té un problema legal amb el veí perquè el pati de llums està ple de porqueria o perquè el clavegueram no està bé o perquè fa pudor o perquè el fum de la cuina li entra al pis de l'altre, tot això deixa documents. O deixa documents l'assassinat, el furt, l'adulteri, la sodomia, tot el que són problemes de moral sexual, de moral de convivència, de penal, tot això deixa document. Per tant, sabem molt més dels lladres jueus, dels adúlters jueus, que de la gent normal del carrer. Del jueu normal que treballava i anava a casa seva no sabem pràcticament res. Però en canvi sí sabem molt dels que infringien les lleis, dels problemes legals, dels matrimonis anul·lats, dels adulteris, de tots els problemes, tot això ens ha quedat en document. I clar, la documentació és negativa. Tots són problemes, tots són... Mare de Déu! Però és com si hi caigués una bomba al planeta Terra i només quedés de documentació allò que té un advocat al seu despatx. Clar que serien jaleos, els batibulls legals propis d'un advocat o d'un despatx d'advocats. Doncs ens ha quedat la documentació judicial dels jueus, a banda de l'econòmica, que també sempre és negra. Per tant, ens ha quedat una documentació fosca, però que ens dona molta informació. Per exemple, us estava dient, no? Sabem molt d'adulteris, estaven penats per la llei, també pels cristians, estaven penats per la llei, però pels jueus era molt greu si aquest adulteri es feia, a més, amb una cristiana o amb un cristià, depèn del sexe de l'infractor. I
la pena era una pena capital. Si hi havia un adulteri, si hi havia relacions sexuals entre jueus i cristians, estaven perseguides, estaven prohibides, i sobretot si eren també fora del matrimoni. I tenim només un cas, però, de condemna a mort, perquè molts jueus que eren condemnats tenien, com que eren coses i eren propietat del rei, el rei podia frenar a últim moment la sentència i a canvi de cobrar del jueu, de la víctima, a canvi de cobrar, el podia salvar de la mort. Només tenim un cas, però, que el rei va permetre que condemnessin a mort i matessin i executessin els dos infractors d'un adulteri, d'un jueu amb una cristiana, i només hi ha una raó per la qual el rei va permetre i va veure que no hi havia manera d'arreglar-ho, i és perquè ella era una monja. I el 1381 l'únic cas de sentència a mort per adulteri entre un jueu i una cristiana és perquè ella era una monja, i això no tenia arreglo. Ni pagant, quedava lleig, i el rei va permetre, per tant, que se'ls executessin. De la documentació nosaltres aprenem dels jueus catalans, que és una cosa que va sorprendre molt quan es va començar a fer pública, que eren bígams. Es podien casar amb més d'una dona. I això és un costum que han tingut els jueus de la península Ibèrica, no només els catalans, sinó també els castellans, els aragonesos i els andalusins. Per què? Per influència de l'islam. És a dir, permetre més d'una dona. I en aquest cas el judaïsme peninsular va interpretar que la llei jueva també ho permetia, i tenim bastants casos documentats de bigàmia. Per què? Doncs perquè la bigàmia comportava certs problemes legals sobre els hereus. Quin fill hereta del pare mort, el de la primera dona o el de la segona dona? Llavors hi ha problemes legals, i és aquesta problemàtica judicial la que ens ha arribat. Penseu que els jueus centreeuropeus escrivien als jueus d'aquí dient: però què feu casant-vos amb dues dones? Això està prohibit, la llei ho prohibeix. I els jueus d'aquí i els grans savis d'aquí contesten: això és un costum que tenim i no el pensem perdre. I ho defensen molt, com dient: aquí ens podem casar amb més d'una dona. A banda de les dues dones, nosaltres aprenem de la documentació que els jueus catalans tenien el dret de tenir concubines a casa. Això vol dir serventes sexuals, també. Sempre que aquestes fossin musulmanes. Cristianes no podien tenir. I jueves tampoc, perquè si no havien de ser ja dones. El problema ve quan la concubina, i això ens queda en els documents, la concubina es queda embarassada. El fill que naixerà és jueu, no és jueu? Si la concubina és musulmana, el pare és jueu aquest nen? Doncs sí, però només si la dona es converteix. Però llavors, si ja estàs casat amb dues, te n'has de desfer d'una. I per tant, posem el cas, i tenim documents que un pare de família repudia una de les dues dones legals per casar-se amb la concubina que s'ha convertit al judaïsme perquè tindrà una criatura que serà aleshores considerada jueva. El problema ve després quan aquest mateix pare de família potser se'n va al prostíbul, i en el prostíbul pot escollir prostitutes cristianes, prostitutes jueves, prostitutes musulmanes. I un dia es planta al mig del call una prostituta jueva i diu que estic embarassada d'aquest senyor. I és una prostituta musulmana, per exemple, o jueva, o cristiana. En teoria s'han de convertir al judaïsme per poder-se casar i que aquella criatura sigui considerada jueva. La prostituta cristiana no es pot convertir al cristianisme perquè està prohibit, la musulmana sí. Però aleshores, si aquell senyor ja s'havia casat amb dues dones, n'havia repudiat una per casar-se amb la concubina, i arriba la prostituta i també es vol casar amb la prostituta, ha de repudiar una de les o la primera dona o la concubina que havia acceptat com a segona dona. Tots aquests jaleos queden en els documents. I per això aprenem totes aquestes coses. Dic, mare de Déu, quin batibull, però també faríem la mateixa expressió si ens quedessin els documents d'un despatx d'advocats de Vic. Veuríem coses rares, també. Coneixem també molts lladres i coneixem també molts problemes per ludopatia. Els jueus tenen una afecció molt gran, que segurament els cristians també la tenen en aquest moment, els daus. Els daus. I les normatives dels calls i de les comunitats jueves prohibeixen, insisteixen i subratllen la prohibició de jugar a daus. Per què? Doncs perquè hi ha una gran afecció a aquesta ludopatia, on pares de família jugant a daus perdien tot. Els estalvis, la casa, la dona, tenim documents que juguen a daus la dona,
els fills, les robes, i de sobte doncs, hi ha famílies depauperades que es planten al mig del call i diuen no tenim res. El marit s'ho ha gastat tot jugant a daus, ho ha perdut tot, i ara què? I la comunitat s'ha de fer càrrec d'aquella família, expulsant naturalment de la comunitat aquell jueu ludòpata, perquè si no, no hi havia manera. Per tant, aprenem molts problemes de socials i de convivència. També els calls són barris a part on els jueus es veuen obligats des del segle XIII a viure separats i hi ha problemes de convivència, perquè viuen estrets com aranyes de forat, ficats en un racó on fums, pudors, cuines, espai... Hi ha molts problemes de convivència, perquè viuen entaforats en uns barris i en uns carrers concrets que nosaltres en català anomenem calls, i això provocava doncs, grans conflictes que queden en els documents. Són les intimitats. Nosaltres aprenem gràcies a tota aquesta documentació el que anomenem les intimitats del call, que ens ajuden a fer una foto una mica més propera de debò a la realitat i els problemes que patien els jueus de forma quotidiana, en la seva vida quotidiana. Però repeteixo, la vida feliç d'un jueu, la vida normal, la vida tranquil·la, la vida sense anar al jutjat, no ens ha quedat en cap document. La desgràcia deixa documents, la felicitat no. La normalitat no deixa traça. La felicitat es viu només, però no deixa traça legal. El segle XIII és el moment també de la càbala. Ara no entrarem aquí a explicar tot la càbala. La càbala, perquè és un altre món, és un altre viatge, però la càbala és la mística del judaïsme. Són aquests savis que diuen no n'hi ha prou en llegir la Bíblia només de forma horitzontal, perquè quan nosaltres llegim línia a línia, per tant estem llegint horitzontalment, sinó que els savis cabalistes, els místics, diuen hem de trobar un missatge ocult a dintre del text. No és només el que llegim i entenem, sinó d'haver-hi un altre missatge, i aquest missatge només es pot desxifrar si llegim perpendicularment. I això què vol dir? Doncs que si jo agafo la primera paraula de la Bíblia, que és Bereshit en hebreu, m'he de preguntar com a cabalista per què comença amb aquella paraula, i per què comença amb una B, i després una E, i després una R, i després per què cada lletra, i per què aquesta lletra, i quin valor numèric té aquesta lletra, i aquesta paraula, que té aquestes 6 lletres, què sumen? Aquest número amb el valor numèric, perquè les lletres hebrees són números també, l'alfabet hebreu, la lletra té un valor numèric, per tant, què suma? I comencen a fer càlculs, i comencen a fer càbales, és el que nosaltres anomenem fer càbales, un castell d'idees i de teories i de suposicions del per què de l'ús de les paraules i de les lletres de l'alfabet hebreu en el missatge diví, que és un missatge revelat per Déu i pel qual, per tant, els cabalistes entenen que en aquest missatge hi poden trobar la clau del tot, la clau del per què Déu ha fet l'home, ha fet el món, ha fet tot. I la càbala a Catalunya neix al sud de França, neix a Narbona, al Llenguadoc, i els savis cabalistes de seguida venen a casa nostra, perquè el Llenguadoc a l'edat mitjana és pràcticament català, i de seguida es crearà a Girona un cercle important de cabalistes, després a Barcelona un altre cercle de cabalistes, molt més discret que el de Girona, i des de Barcelona ja passarà també cap a Castella, on al segle XIII, a finals del segle XIII, s'escriurà el gran llibre de la càbala castellana, que és el llibre del Zohar, que és el llibre de la resplendor. Són llibres, tots els llibres dels cabalistes, que són molt difícils, molt foscos, però tots tenen títols de llum. El llibre de la resplendor, el llibre de la brillantor, el llibre de la llum... Tot és llum, però no s'entén res, però és molt fosc i has d'estar avesat al codi que fan servir per entendre i per poder desxifrar tot el que proposen. Hem dit que el segle XIII és el segle del poder, on més jueus rics hi ha, on més comunitats jueves tenim documentades, on més, amb problemes sempre, però amb més privilegis també poden gaudir, però és un segle on comencen, evidentment, també a aparèixer uns símbols preocupants de discriminació, d'humiliació, que seran, per exemple, el fet que els jueus hagin d'anar marcats i aniran pel carrer amb les rodelles o amb les caputxes, les anomenades capes rotondes. Això, evidentment, tu anaves pel carrer, veies un senyor vestit d'aquella manera i dius, ja saps que és un jueu, per tant, li podies escopir, per exemple. I el jueu no es pot tornar, no podia dir-te, noi, no m'escopis, no. Havia d'acceptar l'escopinada. O, per exemple, a mercat, si poses una parada d'esvergínies i vas vestit d'una manera que t'identifica com a jueu, doncs el client deia,
Però si és un jueu, jo no li compro les vergines a un jueu, li compro el veí que és un cristià. I per tant era una manera també d'arruïnar els jueus. Si els jueus s'arruïnaven, qui es queixava? El rei. Per tant, el rei regala, a canvi d'uns diners, és a dir, ven el privilegi de no portar la rodella en alguns llocs, en algunes ciutats, en algunes comunitats, en alguns dels seus ministres. No portar la rodella a canvi de que paguin. Però, evidentment, sense portar la rodella podien exercir de metges, podien fer això, podien fer allò, podien tenir diners que després el rei els hi demanava per fer les seves coses. D'acord? Per tant, això són símbols preocupants de discriminació, que els jueus amb diners podran anar pagant perquè no siguin tan greus, però que existeixen i que comencen a aparèixer de forma preocupant. Els jueus, a mercat, si deixaven a deure més de 5 sous, havien de jurar que tornarien aquells diners o que els pagarien més endavant. Però sobre quin llibre juraven? Sobre els evangelis no podien jurar que tornarien aquells diners. I s'inventa un sistema, que és un llibre dels juraments dels jueus a l'edat mitjana, que és humiliant, on el jueu s'havia d'agenollar al mig del mercat, obrir-se de mans, agafar 2 espelmes, com els càstigs de Zipizape, que obrien les mans així, amb 2 espelmes a les mans, i amb el llibre sobre el cap li anaven dient que es pixin els gossos a la teva ànima si no tornes els diners, que la teva casa s'esfondri, que les teves filles siguin violades als boscos, i el jueu havia d'anar dient amén, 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 amén. S'està inaugurant una època, per tant, molt fosca. És el segle XIII, també. Per què? Perquè el pas següent és el pas greu, que és el segle del diable. És el segle XIV. El segle XIV es pot explicar en la història dels jueus amb 4 dates. 1306, els jueus són expulsats de França. Molts venen a Catalunya, evidentment, travessen la frontera i venen aquí. Qui els ha d'acollir? Els jueus catalans. Amb què? Amb els diners que tinguin. Qui els va haver de subsistir? Els jueus catalans. El rei va donar permisos perquè alguns calls acceptessin més població jueva. Al rei li interessa que vinguin jueus aquí, perquè com més n'hi hagi, més contribuents jueus hi haurà. Però qui els va haver de suportar? Els jueus catalans. Es van empobrir. En el primer moment tu reps una allau de refugiats, que aquí no sabem què és perquè no ens han deixat acollir-los, doncs els jueus els van haver d'acollir, els seus correligionaris francesos. 1320, la croada dels pastorells, una gent afamada que baixa del nord d'Europa destruint tot el que troba al seu pas. Per què? Perquè tenen gana i tenen ràbia contra els rics. I sobretot, ràbia contra els jueus. Són tan bèsties que saltaven als palaus episcopals i el rei de França, perquè van travessar França de nord a sud, el rei de França i els papes d'Avinyó al final van dir aquesta gent s'han de desfer i van enviar els exèrcits contra aquesta trup de gent afamada. Les restes d'aquesta trup afamada van travessar els Pirineus i van atacar els jueus del nord d'Aragó i de les comarques de Lleida. Montclús, Jaca, Balaguer, Barbastre, Montsó. Gran terratrèmol amb l'arribada d'aquests indesitjables, que el rei català evidentment va enviar els exèrcits també per protegir els jueus i per desfer aquesta gent, però Montclús, per exemple, com a comunitat va desaparèixer, va haver una matadissa allà al nord del Pirineu, un mal moment. 1348, l'any de la pesta, 1/3 de la població europea en un any desapareix per la pesta. Qui té la culpa de la pesta? Algú l'havia de tenir. Els jueus. Per què? Perquè van morir menys. No, morien igual. Però és possible pensar que morien una mica menys. Per què? Perquè també és prescripció del judaïsme rentar-se i anar net. Perquè per anar a la sinagoga i per fer segons quins rituals a la sinagoga, els jueus, i sobretot les dones que tenen la menstruació, estan obligades a purificar-se. I això vol dir rentar-se. Això vol dir anar a un punt higiènicament millor que els altres. Gràcies a aquest punt d'higiene superior, que a l'edat mitjana és difícil de mantenir, gràcies a això, segurament va morir una mica menys de jueus, però tenim molts documents de morts de jueus l'any de la pesta, evidentment, moltíssims. Però algú havia de tenir la culpa i l'obnubilació general de veure de sobte 1/3 de la teva comunitat desaparèixer o de la teva família desaparèixer, obnubila tothom, i això va provocar uns atacs als calls espectaculars. Barcelona, Perpinyà, Tarragona, Montblanc, Lleida, Tàrrega. Tàrrega van fer una matadissa, que ja s'ha descobert la fossa comuna, a les Roquetes, al cementiri de les Roquetes van descobrir la fossa comuna amb 186 cossos tirats de qualsevol manera, perquè van fer una matadissa de jueus. I per últim, el pitjor dels anys,
1391. I aquesta és la data pràcticament que nosaltres podíem dir de final del judaïsme català. 1391. I és 100 anys abans del famós 1492. És que el 1492 s'ha exagerat. L'any greu és aquest. 1391. I aquesta és la data que nosaltres hem de tenir al cap perquè és la data dels famosos avalots antijueus. L'arxidiaca d'Écija a Sevilla fa un discurs, aprofitant que el bisbe no hi és, puja un senyor a la trona de la catedral i fa un discurs abrandadíssim contra els jueus. Era la gimnàstica peculiar d'aquella gent. La gent de la catedral de Sevilla, després d'aquest discurs, en lloc d'anar a comprar el tortell perquè sortien de missa, van atacar la juderia de Sevilla i maten 4.000 jueus. Això és una espurna que encén les comunitats jueves de Castella, d'Andalusia i de Castella, i, evidentment, es provoquen tota una sèrie d'avalots contra els jueus que van pujant fins a Toledo, fins a Segòvia, i entren a la Corona d'Aragó. Aquests mateixos aldarulls atravessen la frontera del País Valencià i comencen a esclatar aldarulls contra les comunitats del País Valencià. La primera i més gran, la més destruïda, València, on desapareixerà per complet la comunitat jueva. Després els avalots salten a les Illes Balears, on desapareixerà per complet la comunitat de Palma i la comunitat d'Inca. I després salta a Catalunya, on desapareixerà la comunitat de Barcelona, la més gran del reialme de la Corona d'Aragó. Des de 1391 quedaran algunes comunitats jueves vives, però la majoria de comunitats han estat atacades, la majoria de comunitats s'han convertit. A Vic quedaven 6 jueus i els 6 es van convertir, i desapareix. Per tant, des de 1391 no tenim jueus a Vic i no els tenim a Barcelona, perquè les 3 grans comunitats del reialme desapareixen: València, Palma i Barcelona. A Saragossa van quedar. Com és que van quedar a Saragossa? Perquè el rei Joan I estava a Saragossa amb els exèrcits reials i va aixecar el dit, va dir: com ataqueu una juderia d'Aragó, enviaré els exèrcits. I la gent s'ho va pensar. I els jueus aragonesos no van ser atacats, però els catalans, els valencians i els mallorquins van ser atacats i molts d'ells convertits forçosament al cristianisme o morts. Tenim notícia de morts, però sobretot tenim notícia de moltíssimes conversions per salvar la vida. Per tant, és l'any greu, és l'any fatídic. Després d'aquest any, què queda? Doncs un segle XV d'agonia, un segle XV de final, un segle XV de comunitats petites, sense pes, sense personatges d'importància. Han passat els anys dels grans prohoms jueus. No hem parlat dels 2 grans noms, ara en diré 2 coses, del segle XIII i del segle XIV. Un és Rabí Moshe ben Nachman de Girona, el famós Nachmànides, que és el gran filòsof, el gran teòleg, el gran metge, el gran poeta, el gran cabalista, un altre home del Renaixement. Ara ja ens estem apropant més al Renaixement, però estem encara al segle XIII. És un jueu que el coneixen tots els jueus religiosos del món, és el gran rabí de Girona, és el gran amic de Jaume I, és el gran ministre d'Afers Jueus de Jaume I, i aquí no el coneixem ningú. Clar que és un teòleg que escriu en hebreu i parla de teologia i escriu una obra magna que es diu El comentari a la Torà, que fa una descripció psicològica dels personatges de la Bíblia per primera vegada mai vista, que fa una diagnosi mèdica dels problemes dels personatges bíblics. Quan veu que un personatge bíblic es desmaia, ens fa un diagnòstic. Diu, doncs segurament no va esmorzar, segurament et dona una sèrie de causes. Quan Lia o Raquel pareixen els fills, et fa un tractat de ginecologia a partir del que diu la Bíblia. És un personatge extraordinari, molt valorat, molt estimat pels jueus religiosos de tot el món. Tots els jueus religiosos del món saben qui és Rabí Moshe ben Nachman de Girona del segle XIII. Nosaltres no. I és un jueu universal català. Totes les sinagogues del món, totes, tenen les obres de Nachmànides a primera línia d'una lleixa. És una autoritat, després de Maimònides, és la figura més important de pensament jueu a la península Ibèrica. I l'altre és el seu deixeble, Rabí Salomó ben Adret de Barcelona. El gran rabí de Barcelona és un jurista, és un senyor més sec, més difícil que el seu mestre, perquè és un advocat també, ministre d'Afers Jueus de diversos reis catalans després de Jaume I. Ell va morir 1310 i és un personatge que tenia gran fama de saber com aplicar la llei judaica a la vida quotidiana. Llavors la gent li comença a enviar consultes de tot el món, de Grècia, d'Israel, de Bohèmia, d'Alemanya, de França, de Navarra, de Portugal, de tot arreu li escriuen a Rabí Salomó ben Adret: ens podria per favor solucionar, tenim un problema, tenim un dubte, la nostra filla es vol casar però ens va bé fer la boda en dissabte. Es pot casar la nostra filla en dissabte? Llavors Rabí Salomó ben Adret estudia la qüestió i
amb una gran habilitat, va fer 3 coses sempre. Una, contestar, que això sempre s'agraeix, contestar a tothom, perquè no va deixar ningú sense contestar. 2, fer-ho amb una breu molt clar, molt senzill, tothom ho podia entendre, el que ell explicava. I 3, fer-ho amb una grandíssima autoritat. Per què? Perquè ell analitzava la qüestió. Què diu la Bíblia del dissabte? Això. Què diu el Talmud, que és la interpretació rabínica de la Bíblia? Aquest rabí del Talmud diu això, del dissabte, aquest això, amb aquest estic d'acord, amb aquest no estic d'acord, per tant jo crec que sí. Podeu casar la filla en dissabte. Perfecte. La fama va córrer per tot el món i va rebre una allau de consultes. A la seva mort, el 1310, aquestes consultes s'apleguen amb 5 volums que es copiaran i després, amb el temps de la impremta, ja s'editaran, i les respostes de Rabí Salomó ben Adret de Barcelona han passat a ser llei pel judaïsme. És el que correspondria en teologia cristiana a un doctor de l'Església. Les seves paraules són llei en el judaïsme. Dit amb el símil cristià, el que diu Rabí Salomó ben Adret va a missa. És a dir, és llei judaica. No hi ha sinagoga al món que no tingui els 5 volums de les respostes de Rabí Salomó ben Adret de Barcelona a primera línia de consulta, perquè és llei, igual que la Bíblia. Es considera text revelat com el text bíblic. Per tant, tenim un jueu universal que la ciutat de Barcelona no ha reconegut perquè no li ha posat ni un nom de carrer ni un nom d'una plaça encara, i sempre explico la mateixa anècdota i em perdonareu si algun de vosaltres ja me l'heu sentida, però en el meu barri de Gràcia van fer una plaça i va córrer la veu que li posarien a la plaça el nom de Rabí Salomó ben Adret, el gran rabí de Barcelona de finals del 13 i principis del 14. Però sabeu com es diu la plaça avui? John Lennon. No sé, va guanyar algú altre. En la batalla aquesta del nomenclàtor va guanyar algú altre. I Rabí Salomó ben Adret espera encara poder tenir una plaça, un carrer a Barcelona quan pugui ser. Ara que la senyora Colau i els comuns treuen els borbons dels nostres carrers, a veure si a la caiguda d'un borbó hi poden posar un Rabí Salomó ben Adret. Quan entrem al segle XV i fem aquest salt últim, perquè ja no tenim grans figures, ja s'ha acabat, el judaïsme ha quedat ferit de mort després de 1391. I per tant, el 1492 és un edicte que arriba quan molts pocs jueus ja viuen a Catalunya i viuen sense esma. Ja no poden tampoc ajudar econòmicament al monarca, perquè hem perdut bous i esquelles. Els calls van ser atacats, van ser mig destruïts, els jueus van haver-se de recuperar com podien i no ho van poder fer bé. Per tant, el segle XV és un segle d'agonia. I el decret d'expulsió de 1492 arriba i no va ser un drama, perquè en quedaven pocs a casa nostra. Va ser més drama a Castella. A Castella en quedaven molts més. Tots i els atacs de 1391, que van començar a Sevilla i es van estendre cap a dalt, no van ser tan mortífers. A la Corona d'Aragó sí. Van ser molt pitjors. Els avalots van ser molt pitjors. Per tant, el 1492 què provoca? Provoca amb els 3 edictes, perquè són 3 edictes, són diferents, a més un de l'altre, amb poques variants, però són diferents. El més cruel de tots és el nostre, és el que es dicta des de Barcelona, és el més cruel. Obliga en 3 mesos els jueus a convertir-se o a marxar. I marxar com? Marxar sense diners, prohibit endur-se els diners. I penses, escolteu, tots aquests emigrants pobrets que surten del Pròxim Orient i intenten arribar a Europa van carregats de diners, perquè sense diners no pots pagar les màfies, no pots pagar els passatges, no pots pagar els guardians que t'obren les portes, no pots pagar res sense diners. Per tant, els jueus què feien? Es van haver de malvendre les propietats, malvendre les cases, els documents, els llibres bons, el que fos, i endur-se lletres de canvi allà on podien, o no marxar. La majoria dels jueus, dels pocs que ja quedaven a Catalunya o a la Corona d'Aragó, no se'n van anar. Es van convertir i es van quedar. Tots aquests relats que tenim de jueus que venen als ports d'Altafulla i de Tortosa i de Barcelona i de Cotlliure, que marxen, evidentment, alguns van marxar, evidentment. Qui? Segurament els que no tenien res. Els que marxaven sense diners perquè tampoc en tenien abans. I molts d'aquests jueus són de fora. Són jueus aragonesos o són jueus castellans que han vingut als ports de la Corona d'Aragó a embarcar-se per marxar cap a Itàlia, cap al nord d'Àfrica, que és on primer van anar. Molts passen a Navarra, perquè Navarra no és encara castellana i per tant esperen des de Navarra poder entrar. Molts van passar a Portugal, que en pocs anys també van haver de marxar de Portugal esperant tornar.
però la majoria no se'n van anar, la majoria es van convertir i es van quedar. Però es van quedar, aleshores, fent gruix d'un problema, que és el problema dels conversos. Per què? Perquè es van convertir per viure, per sobreviure, per quedar-se, perquè havien de marxar de casa seva, deixar el seu paisatge, la seva botiga, la seva casa, la seva ciutat, quan feia 15 segles que hi eren. Per què se n'havien d'anar? Es van convertir. Sincerament, segurament alguns. Falsament, la majoria. Practicant el judaïsme d'amagat a casa seva? Evidentment. Vigilats per la Inquisició perquè això no pogués ser? Sí, perquè la Inquisició no persegueix jueus, persegueix mals cristians. Si tu t'has convertit al cristianisme, has d'actuar com a tal. I molts no ho sabien fer o no volien. I judaïtzaven en silenci, clandestinament. I la Inquisició desplega els seus espies i enxampa tot allò que pot. I tot jueu o tot cristià judaïtzant doncs és torturat, sentenciat i executat per ordre de la Inquisició. Aquesta vergonyant institució establerta ja a l'edat mitjana en temps de Jaume I, però reformulada pels reis catòlics en 1480 amb una crueltat excessiva, que durarà fins a l'any 1834 en vigor al nostre país, per vergonya nostra. 1834. No fa gaire. Què passava amb els conversos? Doncs que els conversos, evidentment, intentaven mantenir el judaïsme de la forma que fos, però d'una forma molt, molt secreta, perquè la Inquisició, evidentment, era molt dura, molt terrible, i al final això doncs, es perd, la clandestinitat, la resistència es perd o s'adapta. S'adapta. I nosaltres, com a societat catalana, som fruit d'aquesta bossa de població que va acabar convertint-se i que va acabar formant part com a cristians, com a part de la societat cristiana. Però ens han quedat molts tics en la nostra manera de fer, en la nostra manera d'actuar, que ens demostren que som un país que hem viscut sota la por de la Inquisició, sota la por de que algú pogués assenyalar-nos, perquè segurament va passar moltes vegades gent innocent, molta gent innocent devia anar a la foguera per qualsevol tonteria, per qualsevol delació, i aquesta por a morir en mans de la Inquisició ha fet que tinguem tota una sèrie de deixos en la manera d'actuar. Per exemple, i més a Vic, això m'agrada explicar-ho a Vic, per què tenim aquesta ànsia per l'embotit? Aquest amor pel pernil i pel porc, que ho mengem tot de dalt a baix, un porc que el xupem de dalt a baix tot. Perquè hem hagut de demostrar davant de molta gent que mengem porc, que ens agrada el porc. Perquè els jueus conversos sortien al carrer amb les cassoles del forn quan anaven als forns comuns a cuinar, mostrant que sobre de l'arròs hi anava un tros de cansalada. Per què es pengen els embotits als dintells de les finestres i de les portes a la vista de tothom? Perquè la gent identifiqués les cases i les masies, diu, allà no hi viu ningú que judaïtza. Per què? Perquè tenen les sobrassades penjades aquí, tenen les sobrassades penjades allà, els fuets, les sacallones, això, allà. Per què la matança del porc és pública i no la matança de la vaca? Perquè amb la matança del porc reuneixes els amics, els cosins, la família, els veïns, perquè tothom sàpiga, perquè tothom vegi que tu mates porc, que tu fas porc, que tu menges porc. Aquesta adhesió al porc té una base de por a la Inquisició, d'haver de demostrar que t'has convertit i que formes part de la societat cristiana, perquè ningú pugui acusar-te. Per què diem en català que fem dissabte quan rentem la casa de dalt a baix? Perquè els conversos, que tothom sabia qui eren perquè s'havien convertit a la força en un dia, havien de demostrar que en dissabte no descansaven com feien els jueus, sinó que rentaven la casa i feien feina i movien els mobles i treien les catifes en dissabte. I per això diem nosaltres en català que fem dissabte. Perquè tothom va entrar en aquesta dinàmica de ostres, que la Inquisició ens caurà al damunt per qualsevol tonteria. Llavors tothom en dissabte, tots a treballar, fins i tot els cristians es posaven a treballar en dissabte fortament, perquè ningú quedava lliure de la idiosincràsia i de l'arbitrarietat dels inquisidors. Ningú ha quedat lliure d'aquest imperi de terror. Ningú. Per què ens regalen el julivert a la plaça? Cada cop menys, s'ha de dir també. Perquè ho paguem tot, paguem el coriandre, que és el mateix, i el coriandre bé que el paguem. En canvi, el julivert ens el regalen. Per què? Doncs perquè el julivert era base alimentícia de la dieta d'àrabs i jueus a la península Ibèrica. I quan el 1492, pel decret d'expulsió, no poden haver-hi ni sarraïns ni jueus, hi ha un estoc de julivert enorme. Enorme.
tu vas a un país àrab, que ara no és el millor moment, però la primera gran amanida que et posen a taula és un tabule, és julivert, és julivert. L'estoc de julivert que va haver-hi, perquè seguir comprant julivert i menjant julivert en grans quantitats, que era base de la dieta de sarraïns i jueus a la península ibèrica, significava que mantenies els teus costums alimenticis. Per tant, eres sospitós de judaïtzar si compraves i menjaves molt julivert. Per tant, l'estoc de julivert, els firaires, els pagesos, comencen a regalar-lo amb menys preu. Amb menys preu, és això que mengen aquella gent. Te'n dona una mica per decorar. Per decorar, no per fer-te una amanida, perquè si fas una amanida vol dir possiblement que estiguis encara judaïtzant i la Inquisició et pot venir a perseguir. Amb el pas dels segles, evidentment, aquest menyspreu desapareix i es regala el julivert, i encara es regala el julivert, i dic encara perquè cada cop menys. Però són aquestes coses que ens han quedat de la por a la Inquisició, la por. Aquest imperi que no desapareixerà fins més endavant. Per acabar, dir-vos que després d'aquests segles d'horror, d'inquisició, on els jueus catalans, evidentment els que no se'n van anar, es fonen amb el que som nosaltres, que és la nostra societat, vindran nous jueus, i aquests nous jueus arriben al segle XX, i arriben des de principis del segle XX, venen jueus descendents d'aquells sefardites, d'aquells jueus, que m'he deixat d'explicar això, els jueus que surten de la península ibèrica, quan surten de la península ibèrica el 1492, els que sí se'n van, surten plorant. Plorant de què? Que deixen Sefarat, que deixen aquella terra que va ser en el seu moment aquell Al-Àndalus feliç, on ells van ser tolerats i on van viure bé. Perquè sota els cristians no ho han pogut de viure bé, però sí recorden els temps i se'n van d'aquell país que sí va ser Al-Àndalus en el seu moment. I és per això que se'ls anomena sefardites, perquè ells ploren l'Àndalus. Ells quan se'n van ploren la Sefarat, que vol dir l'Àndalus, no els reialmes cristians. Els reialmes cristians en la documentació jueva s'anomenen reialmes d'Edom, que són els enemics bíblics del poble d'Israel. Per tant, ells quan deixen Sefarat estan plorant perquè deixen el territori que en el seu moment va ser l'Àndalus, dominat pels musulmans. I per això se'ls anomena sefardites. Tots els jueus que van sortir de la península ibèrica el 1492 seran anomenats a partir d'aquest moment sefardites. Per tant, els jueus catalans no eren sefardites, no. Vivien en un territori que en algun moment, i sobretot pel que es tracta de la Catalunya Nova, sí que era l'Àndalus, sí, però els jueus catalans, quan parlen dels jueus sefardites, parlen dels jueus que estan al sud, a l'Àndalus. És a dir, els jueus catalans de territori cristià parlen de sefardites quan parlen de jueus a Granada, a Sevilla, a Màlaga, a Guadalajara, quan aquestes ciutats són encara musulmanes, no cristianes. D'acord? Per tant, quan surten el 1492, ells es faran dir sefardites en record i homenatge a l'Àndalus. I s'estenen per la Mediterrània, després ja des de Portugal també aniran molts cap a Holanda, etc. Però al segle XX els que tornen són descendents d'aquests sefardites de Grècia i de Turquia que comencen a venir a Barcelona gràcies a un ferri de línia oberta entre Barcelona i Atenes l'any 24, hi ha un vaixell que fa el trajecte, i molts jueus fugiran de l'imperi otomà i vindran des de Grècia cap a Catalunya i començaran a instal·lar-se a Catalunya i tornaran a haver-hi una petita comunitat jueva a Barcelona que anirà creixent i que serà la primera comunitat jueva nova de l'estat espanyol. També hi ha jueus que als anys 30 fugen del nazisme abans de la Segona Guerra Mundial i venen a instal·lar-se a Barcelona, industrials, entre ells, per exemple, el senyor Gamper, el fundador del Futbol Club Barcelona, o de diversos industrials alemanys que venen aquí a fundar les seves fàbriques i s'instal·len aquí com a jueus i seran el germen d'aquesta nova comunitat jueva que l'any 1954 aixecarà oficialment la primera sinagoga, que és la sinagoga del carrer Bení de Barcelona. Actualment a Catalunya, i en concret a Barcelona, perquè els jueus nous estan a Barcelona, hi ha una petita comunitat a Andorra ara, però els jueus nous catalans estan pràcticament tots a Barcelona, són uns 5.000, t'ha calculat un número així una mica a grosso modo, perquè no es pot tenir una comptabilitat exacta, perquè els jueus laics que no van a la sinagoga no els tenim comptats enlloc, i a Barcelona hem de dir que tenim les 4 tendències del judaïsme. Hi ha el judaïsme ultraortodox, que són aquests homes de negre. A Barcelona no tenim aquests amb tirabuixons, d'aquests no en tenim, però sí tenim els homes de negre, que són molt conservadors.
Després hi ha els ortodoxos normals, que serien la gent aquesta que sovint porta l'equip al cap, que són gent religiosa normal i corrent, igual que els cristians aquí van a missa, doncs els jueus ortodoxos normals van a la sinagoga. Després hi ha la tercera tendència, que és el que s'anomena el judaïsme reformista, que seria una mica més progressista, més laic, més obert, més permissiu. Per exemple, en dissabte doncs, treballen si volen, homes i dones van junts a la sinagoga, són més permissius, més oberts. I per últim hi ha també el que s'anomena el judaïsme liberal o ultrareformista, que són molt laxes. Mengen porc, fan les cerimònies que volen, tenen rabines, no només rabins, homes i dones junts a la sinagoga, és a dir, és molt obert, més laxa, més així. Però existeixen les 4 tendències, hi han 4 sinagogues a Barcelona. De cada tendència hi ha una sinagoga. I els tenim representats. El judaïsme, com totes les religions del món, són diverses, són plurals, no són monolítiques. No em direu que en el món cristià no és el mateix un legionari de Cristo que un seguidor del bisbe Casal d'Àliga. Tots dos són catòlics. Tots dos són catòlics. Per tant, hi ha un ventall ideològic molt gran, a dintre del judaïsme passa el mateix. No és el mateix un luterà que un catòlic o que un ortodox. Per tant, no és el mateix un ultraortodox jueu que un liberal jueu o un reformista jueu, no és el mateix. Però les religions són plurals, i les tendències també. I el judaïsme català modern té les 4 tendències. I actualment, de fet, Barcelona és la segona comunitat més gran de l'estat espanyol, després de la de Madrid, que és una mica més gran, i es comptabilitzen uns 13.000, 12.000, 13.000, màxim 14.000 jueus a l'estat espanyol. És una comunitat encara relativament petita. Sabeu que el govern del PP fa uns pocs anys va llançar aquesta llei de nacionalitzar espanyols, tots aquells jueus sefardites que puguin acreditar pels seus cognoms i per la seva tradició que provenen de la península ibèrica. Llavors hi ha hagut ara darrerament una afluència de jueus d'Israel i d'altres parts del món que amb cognoms sefardites han demanat la nacionalitat espanyola. I també hem de dir que molts jueus argentins que han anat a viure a Israel, que no s'han adaptat a Israel, en lloc de tornar a Argentina han preferit anar a l'estat espanyol per qüestió de llengua i molts s'han afincat a Barcelona. Hi ha una comunitat jueva d'origen argentí enorme a Barcelona. Enorme. De fet, quan trobes algú que parla argentí, tens moltes probabilitats a Barcelona que sigui jueu. El gran rabí de Barcelona actualment és argentí, per exemple. I aquesta és la foto d'aquests jueus nous que tenen molt poc a veure amb els jueus catalans medievals dels quals us hem parlat, que van estar aquí 15 segles o més, perquè no se'n van anar. Nosaltres, com a catalans, estem més a prop dels jueus catalans medievals que els jueus nous que han vingut ara en aquest principi, des de principis del segle XX. Per què? Perquè nosaltres som el fruit de la barreja d'aquestes poblacions i d'aquestes bosses de població que es van convertir a la força per por i per sobreviure van quedar entre nosaltres. Per tant, més que mai el sentit de dir que eren nosaltres. Gràcies. Se sent? Sí? Bé, després doncs d'aquesta magnífica exposició, com sempre aquí al Fòrum de Debats, obrim un torn de paraules, un col·loqui, perquè tothom pugui dir-hi la seva, doncs, demanar alguna ampliació, discrepar del que ha dit el doctor Forcano, o, en fi, demanar qualsevol altra qüestió que hi pugui tenir una relació directa o indirecta. Obrim, doncs, un torn de paraules, sisplau, la gent que vulgui participar o que vulgui intervenir que aixequi la mà, i intentarem que fins a les 10 tenim temps, per tant intentarem que tothom pugui intervenir. Aquí tenim una primera paraula, aquí, doncs. Hola, bona nit. En primer lloc, molt agraït i molt agraït per la seva il·lustració. Jo hi ha una cosa que a mi sempre
no he sapigut entendre, i vostè com un expert ens podria explicar. Per què sempre els jueus han estat perseguits arreu del món? Gràcies. Hi ha preguntes que són conferències a part. D'això podíem fer una conferència només per parlar d'això, però per dir-ho molt sumarament hem d'entendre una cosa. El cristianisme és una religió filla del judaïsme. És una derivació, és una escissió, és una escissió del judaïsme. Per tant, és la filla el cristianisme és fill del judaïsme. I el fill ha buscat el reconeixement del pare, però el pare mai li ha donat aquest reconeixement, perquè el judaïsme mai ha acceptat, per tant, la religió cristiana com a tal, perquè l'ha considerada una heretgia i una deformació bàsica del judaïsme, i per tant no l'han acceptada. Quan el cristianisme a poc s'estén per la Mediterrània i a partir del segle IV arriba al poder, perquè es fa la religió de l'estat de l'imperi romà, amb Constantí, el fill dirà, ara em toca a mi. Tu no m'has donat reconeixement, però ara mano jo. I ara veuràs. I ja està. La resta la coneixem tots, que és persecució, humiliació, exili i antisemitisme, perquè de fet la paraula moderna ja, que nosaltres parlem, ja serà l'antisemitisme. De primer hi ha una base eminentment religiosa, de venjança religiosa, i després ja s'ha convertit en un odi pròpiament ètnic, i que és el que porta el nazisme al final, portar la gent al forn. Gràcies per la magnífica conferència. Dues preguntes molt diferents. Si no tinc mal entès, a Mallorca hi ha la comunitat, les famílies xuetes, que són jueus reconvertits però que conserven un cert poder econòmic i en el temps es van entrecreuar entre ells, i per tant aquest fenomen no es dona al Principat, o sigui, no hi ha fenòmens de famílies reconvertides que conserven els cognoms i els llinatges i un cert poder econòmic? És una pregunta. A lo millor vaig equivocat i els xuetes no són això, però... I la segona és, ara, com una mica seguint amb l'argument de la primera pregunta, puc entendre l'obsessió nazi pels jueus, amb tot el context, però les esquerres actuals també tenen una concepció molt antisemita. Tu parles amb qualsevol nano de la CUP i et blasma dels israelians. És pel problema palestí o hi ha alguna arrel de fons que les esquerres també assumeixen inconscientment? A veure, per respondre a la primera pregunta, direm que la desaparició, el 1391 a Palma o a Mallorca va comportar la desaparició dels jueus de les Illes Balears, pràcticament es van convertir tots, els van enganyar, de fet, els hi van dir que si es convertien els hi donarien uns diners per refer les seves vides com a cristians i la comunitat sencera es va convertir i no els hi van donar els diners després. Però bé, ja s'havien convertit. Però Martí l'Humà va refer la comunitat de Palma portant jueus de Portugal i del sud de França, i van refer una comunitat que es va veure obligada a convertir-se després per l'edicte d'expulsió del 1492. El problema de les Illes Balears és que cruelment l'Església Balear va dir els jueus aquests s'han convertit, però jo vull guardar memòria de 15 llinatges, que diuen ells, de 15 cognoms, vostès s'han convertit i han agafat aquests cognoms com a cristians, però jo me'n recordaré tota la vida, que vostès eren jueus abans. I van escriure aquests llinatges amb uns tendals que van penjar a l'església de Sant Francesc, perquè tothom recordés tota la vida, que la gent que portava aquells cognoms havien sigut jueus, eren cristians i feien vida de cristians, però que tothom sabés que en el fons aquella gent eren jueus. Per tant, la gent els va seguir discriminant, encara que portaven ja cognoms cristians. Si tu tenies el teu cognom a la llista de 15 llinatges, Fortesa, Bonin, Aguiló, eres un xueta. I per què se'ls anomenava xuetes? Perquè quan se'ls va convertir se'ls va obligar a menjar la xua públicament. La xua és la cansalada del porc. I per això es van dir xuetes, perquè els obligaven públicament a menjar la cansalada del porc per demostrar que s'havien convertit. Però igualment van quedar
15 llinatges escrits d'aquella manera pel record dels segles i dels segles, perquè la gent els continués discriminant. És curiós perquè els 15 aquests els van escollint de no sé quina manera, molt arbitrària, perquè, per exemple, un cognom que tenim documentat que van agafar alguns jueus mallorquins que es van convertir va ser Salom. Van voler mantenir una mica de judaïtzació del seu cognom cristià, Salom. Però el cognom Salom no està a la llista dels 15 i no van ser considerats mai xuetes. En canvi, si et deies Aguiló, si et deies Fortesa, si et deies Bonin i 12 més, estaves considerat i discriminat. Llavors què va passar? Doncs que aquesta gent que seguien discriminats es van anar casant entre ells, evidentment, perquè no els deixaven casar amb ningú més. No els deixaven casar amb ningú més. Aquest procés de crueltat extrema per part de l'Església mallorquina al Principat no es va donar. Sí es va donar a Tudela, a Navarra, on allà també l'Església, el bisbe de Tudela, va obligar a escriure els cognoms dels conversos en una manta. I quan es diu en expressió castellana tirar de la manta, vol dir això, perquè aquesta manta es va guardar, no es va penjar, es va guardar. Llavors es deia en castellà que si es tirava de la manta es veurien els cognoms dels conversos. I per tant es podria acusar la gent de tenir la sang contaminada de judaïsme. I per això l'expressió castellana de tirar de la manta, perquè es van escriure els cognoms a la catedral de Tudela, que es va guardar, però. En canvi, a Palma es va mostrar públicament fins fa molt poc, i a Mallorca continua existint cert prejudici contra aquest grup que s'anomenen xuetes. Jo tinc un amic, molt amic meu, que és un poeta mallorquí molt bo, que es diu Josep Lluís Aguiló, i quan m'han vist amb l'Aguiló hi ha gent a Mallorca que m'ha dit: ui, el teu amic xueteja. Dic, encara esteu amb això? Dic, encara esteu amb això? Diu, bueno, potser només xueteja d'una cama. Perquè si és de pare o de mare, és xueteja d'una cama o de dues cames. Però penseu que és una cosa que està viva encara a les Illes Balears. Sembla mentida. I fa vergonya, perdoneu, però fa vergonya. Penseu que va haver-hi uns anys que el Partit Socialista de les Illes Balears va presentar un candidat amb un cognom xueta d'aquests. I tothom va dir, què fan, que és un xueta. Volien trencar el prejudici. Van tenir els pitjors resultats mai vistos del PSOE de les Illes Balears pel candidat xueta. Per tant, és una cosa molt arrelada, malauradament, molt trista, que esperem que ni el boom del turisme ha sabut rebentar. Per tant, esperem que amb el pas dels segles, amb el pas dels anys, desaparegui definitivament. Però és una cosa, malauradament, encara viva, i per això parlo d'aquest imperi de terror, d'aquest domini ideològic tan greu que hem patit durant molts segles, perquè aquestes coses continuen vives. I pel que fa a la segona pregunta, el problema de la identificació de l'esquerra moderna amb les posicions antijueves té una base d'antisemitisme o d'antijudaïsme antic, però sobretot té una base molt moderna de postura política contrària a la política d'Israel, de l'estat d'Israel. És a dir, la CUP o la Iniciativa per Catalunya o aquests partits d'esquerra que han brandat sovint un relat, un punt antisemita, un punt antijueu que és barat bastant a vegades en segons quines declaracions, té una base molt política per culpa de la política dels governs de l'estat d'Israel. Però, evidentment, a casa nostra, estar en contra de la política de l'estat d'Israel de seguida et connecta a un sentiment antijueu que nosaltres tenim molt ficat a dins a causa d'aquest mateix domini ideològic. Penseu que els pitjors enemics dels jueus han sigut els mateixos conversos. Un país de conversos, la fe del convers quina és? La més fanàtica. Tu ets un jueu i vols deixar que et discriminin com a jueu, què fas? Et fas cristià, però et fas ultracristià. Primer, perquè així la Inquisició et deixa de molestar. I segona, perquè no vols que la teva vida es vegi afectada més per aquest tema. I per tant odies tot allò que pugui tocar el judaïsme, que pugui tenir relació al judaïsme, i els màxims inquisidors. Ramon Martí, el més gran teòleg del cristià que va contra els jueus, és convers. Tots són conversos. Els grans inquisidors són conversos, que no volen ni sentir parlar dels jueus. Per què? Perquè els podrien acusar ells mateixos de ser-ho. I això ens ha quedat també, ens ha quedat. És a dir, que la CUP o aquests partits d'esquerra siguin o tinguin aquest discurs antijueu
és per culpa d'estar en contra de l'ocupació israeliana dels territoris ocupats i de la política d'Israel segurament a Palestina, que pot tenir la seva lògica, però que et connecta de seguida un sentiment antijueu que té una base religiosa velada, amagada, que un copaire potser no va a missa, però és igual, ho portem a dins. Portem a dins els segles de la por de la Inquisició. Més qüestions? Allà baix, sisplau. Sí. No, res, jo vull dir dues o tres coses d'història local. Els carrers d'aquí darrere és el carrer Call Nou i l'altre és el Call Moltó. I el carrer que està dedicat al jueu és la baixada de l'Araima, que és Araima de Montserrat, que era un mercader jueu que vivia més o menys allà on hi ha un bar que ara en diuen el Dickens, que fa com una torre. I més o menys, pel que jo sé, la sinagoga estava situada allà on hi ha el bar que es diu el Clot dels Romans, allà darrere del temple romà. És més o menys el que sé dels jueus a Vic. I el Puig dels Jueus, que és allà on enterraven els jueus fora de la... L'hospital, no? Allà era l'hospital. Sí, darrere l'hospital. Al costat de l'hospital. Al costat de l'hospital. I respecte a l'esquerra, que deia Puig, Sí. Em sembla que jo recordo haver llegit que l'esquerra, la gent d'esquerra, fins als anys 40-50, era bastant, diguem, pro israeliana, pels quibuts, pel socialisme i per tot. Fins que l'estat d'Israel es va ficar a favor dels americans, els altres a favor dels russos, els egipcis, i després la cosa es va embolicar. I després podria fer una pregunta, ja que tinc el micròfon, és, jo he detectat... No abusis, eh? O sigui, he llegit alguna cosa sobre els anys 40, més o menys, a Espanya, començada la Guerra Civil, que intentaven connectar els catalans amb els jueus. Per exemple, recordo, no sé si és haver-ho llegit de l'Espinal o així, és que deia que els falangistes a la batalla de l'Ebre cantaven, amb la lletra del Cara al Sol, cantaven catalán, quan entraven a Catalunya, passaven a l'Ebre, catalán judío renegado, pagaràs el que has causado. Jo recordo molt jovenet que gent que havia haver estat falangista de jove, després van emigrar aquí, deien, tots els catalanes sois com judíos. Sempre he vist aquesta connexió com si fossin jueus renegats o... Hi ha hagut una identificació, però ha sigut per la via de l'insult. És a dir, des de Castella, si més no, s'ha identificat sempre Catalunya com una terra industriosa, una terra mediterrània, una terra possiblement un punt semblant. Hi ha hagut una certa identificació del caràcter laboriós i treballador dels jueus amb el caràcter mateix dels catalans. I aquesta identificació ha vingut confirmada per l'insult, perquè evidentment aquest prejudici castellà envers els catalans s'ha titllat d'insult en dient-nos jueus. És a dir, ha sigut una identificació per part d'ells per la via de l'insult. És a dir, ells han considerat que dir-se jueu és un insult terrible i per tant ho han identificat perquè ens consideren iguals. Vull dir, és un prejudici que existeix i que es continua viu. Jo he vist pintades moltes vegades de l'autopista, quan entres a Catalunya, benvingut a Israel, no? Bienvenido a Israel, no? I penses, bueno, estàs entrant per Lleida, no? Però bueno, existeix aquest prejudici, i existeix com a insult. També se'ns ha dit que els catalans són com els fenicis, no? I els fenicis qui són si no els primers jueus? Vull dir, els industriosos de l'altra banda de la Mediterrània. Gent comerciant, gent emprenedora, s'ha fet aquest símil, però sobretot per part, diríem, del discurs castellà s'ha fet per la via de l'insult. Sí, ara ho han girat, Va com el vent, això... Alguna altra pregunta? Aquí hi ha una altra pregunta, sisplau. Sisplau. El micro. Només era que si podies aclarir una expressió que alguns de nosaltres per edat hem sentit de joves, habla usted cristiano, no? Referint-se evidentment a la llengua castellana, però que deu tenir uns arrels, m'imagino, molt més antigues. Bé, és una expressió, evidentment, per parlar una llengua que fos entenedora per ells, que no era el català,
i evidentment doncs Hablo Usted Cristiano, com vostè molt bé ha dit, volia dir parli en castellà. Per què? Perquè aquí nosaltres parlem una altra llengua que és el català i per tant per ells incomprensible, i si fan la identificació cristiana volia dir que els que parlem una llengua incomprensible per ells no érem de la seva religió, i per tant per reducció doncs quedem reduïts a jueus, no? que aquí som hebreus i parlem hebreu per parlar català, i per tant Hablo Usted Cristiano seria com una equiparació, una manera de dir-nos sigueu bons cristians, bons seguidors de la Inquisició i parleu la llengua castellana, que és la que per ells val. Però vaja, és una expressió col·loquial, desafortunada, evidentment, però així és. Si no hi ha res més... Sí. Hi ha alguna altra pregunta? En tot cas, doncs anirem potser per tancar l'acte ja. De totes maneres, sí que potser voldria plantejar una qüestió, a partir del que ha preguntat el company, que, esclar, tòpicament s'ha relacionat més el jueu, el que deies tu, a partir de l'usurer, del banquer, és a dir, una persona doncs, més aviat explotadora, és a dir, moltes vegades, fins i tot la paraula mateixa jueu, ja té una connotació pejorativa o insultant, una mica també relacionant amb el que has explicat. Però, és a dir, històricament, sobretot a partir del segle XIX i també una gran part del segle XX, és a dir, si repassem els moviments revolucionaris d'Europa, començant per Rússia, però també Alemanya i Europa en general, és a dir, una gran part, tant dels teòrics fins i tot, com dels capdavanters d'aquests moviments, és a dir, eren jueus. El que passa és que moltes vegades eren jueus laics, això sí, no practicants, però eren jueus. No cal que diem noms, si voleu es poden dir, perquè són més que coneguts. Però això és molt... Per tant, et sembla que hi hauria, en aquest sentit, ho relacionaries potser en el sentit que, com que l'estat d'Israel, el XIX i una gran part del segle XX encara no existia, una part considerable dels jueus d'Europa havien decidit deixar de ser jueus. És a dir, havien decidit ser alemanys o francesos o russos, però no els van deixar de ser-ne perquè els van perseguir. I això ho veiem a França amb l'afer Dreyfus, un Zola, per exemple. Una gran part de la comunitat jueva francesa és importantíssima, i encara ho havia sigut més. Però és que no els deixen deixar de ser jueus. I ells, els jueus, precisament com a reacció, o bé com a reacció, després com a reacció sí que potser es fan sionistes, per entendre'ns, però en principi eren els capdavanters de l'internacionalisme. Ho veuries una mica així, això? Mireu, els jueus, com us he dit al principi de la conferència, parlar dels jueus és parlar de coses molt tràgiques, perquè heu vist que hem patit molts segles a Europa, i en d'altres parts del món també, però sobretot a Europa. Per tant, no ens ha d'estranyar que els grans revolucionaris i els grans pensadors que han volgut canviar el món siguin jueus. Per què? Perquè el món no ha sigut amable amb els jueus. La història no ha sigut amable amb els jueus. Per tant, els jueus, o molts jueus, han intentat canviar el món. Anem a fer un món diferent, anem a fer un món nou, perquè el món vell els hi ha fet molt de mal. Per tant, no és estrany que els grans revolucionaris, els grans pensadors hagin intentat imaginar un món diferent, amb unes bases diferents, amb uns principis diferents, on sobretot hi planés i governés la igualtat, el respecte. Per què? Perquè ells no han gaudit d'això en molts segles. Què va passar a principis del segle XIX i XX, que molts jueus es van laïcitzar i no van posar la religió ni els signes distintius ni la tradició jueva per davant de tot, perquè volien ser alemanys o francesos o volien assimilar-se i reduïen potser el culte jueu a una cosa privada, interna, íntima de la seva família, que fins i tot actuant com a no jueus la societat cristiana no ho va acceptar. És el mateix els xuetes, es van convertir al cristianisme aquelles 15 famílies, eren cristianes, però la societat cristiana no les va voler assimilar. I amb els jueus europeus que es van laïcitzar, la societat europea tampoc no els va voler. I per això d'aquí, i d'aquests jueus laics, surten els pensadors que diuen, escolta, anem a fer una revolució, anem a canviar el món. Per què? Perquè aquest món a nosaltres ens ha portat pel pedregar. I per tant han volgut canviar el món.
Per què? Perquè el món no els hi ha sigut favorable. No els hi és favorable. No és fàcil ser jueu enlloc. No sé quants de vostès coneixeran jueus obertament jueus. N'hi ha, evidentment que n'hi ha, però pocs. Perquè tu dius que ets jueu o tot això, doncs despertes suspicàcies, s'obren debats, a sobre et cau al damunt la política dels governs d'Israel quan la gent d'aquí no tenen res a veure amb els jueus d'Israel. Per tant, la gent, escolta, s'ho calla, i ho porten més discretament. És lògic, jo ho trobo lògic. És natural que en un món on els jueus anaven als forns hi hagin jueus que diguin, escolta, hem de sortir d'Europa i anar a casa nostra. I casa nostra, que és una gran pregunta, és quina és la nostra casa? Si mirem un llibre d'història, veurem que són els romans, i hem començat per aquí, són els romans que agafen els jueus de la terra d'Israel i els dispersen per la Mediterrània. Per tant, els jueus van dir, si aquí ens porten a les càmeres de gas, o abans, o ens massacren a qualsevol poble d'Ucraïna o de Rússia, doncs jo agafo la maleta i me'n vaig d'allà on vaig sortir al principi, la terra d'Israel, i va néixer el sionisme com una solució a un món horrible pels jueus. El sionisme és una escapatòria. És una escapatòria. Si no hi haguessin hagut sionistes, el número de víctimes jueves a la Segona Guerra Mundial hagués sigut el triple. Només dic això. Podem estar d'acord o no de la política que els actuals governants d'Israel fan amb els palestins, que el més normal és estar en contra, perquè no hi ha dret el que fa. Però no podem negar que sense sionisme i sense haver portat una part del món jueu cap allà, no podem negar, s'han estalviat moltes i moltes víctimes del nazisme. Per tant, els jueus han volgut canviar el món perquè el món no els hi ha sigut favorable. Només això. Si no hi ha res més, bon profit, bon sopar i posin julivert. A veure, en tot cas, abans d'anar-nos-en, comunicar doncs, que el proper acte del Fòrum de Debats serà el dia 9 de febrer, d'aquí 15 dies, 2 setmanes, a les 8 del vespre, en aquesta mateixa sala, sobre un tema molt diferent. Ja sabeu que tractem doncs, una temàtica molt plural i variada, i concretament es parlarà del tema de la sostenibilitat del sistema públic de pensions, veritats i mentides. Aquesta conferència anirà a càrrec de Ramon Franquesa, que és professor d'Economia Mundial a la Universitat de Barcelona i activista del moviment Marea Pensionista. Per tant, és un tema també em sembla prou d'actualitat i prou interessant. Dir també que tothom qui vulgui associar al Fòrum de Debats, com més gent, més socis siguem, més activitats podrem dur a terme, pot emplenar aquelles butlletes o aquells tríptics que hi ha a l'entrada, o bé també poden demanar més informació i la rebran per correu electrònic o per correu postal. I finalment ja, doncs, agrair la presència de tothom avui, a Margarida i molt especialment a Manuel Forcado. Moltes gràcies.